Martorell ha celebrat aquest matí la festa de Sant Antoni amb una gran participació ciutadana i un ambient marcat per la tradició i la cultura popular. La jornada ha començat a primera hora a la plaça Maria Canela amb l'esmorzar traginer que ha servit de punt de trobada per a genets, cavalleries i carruatges arribats d'arreu. Durant el matí els animals i els carruatges s'han anat preparant per al guarniment i l'enganxada de cavalls. Cap a 2:15 ha tingut lloc la tradicional passada pels carrers i places de Martorell, acompanyada per la banda simfònica que ha posat música a un dels moments centrals de la celebració. Visitants i veïns i veïnes s'han aplegat al llarg del recorregut per veure desfilar els cavalls i els carruatges en una imatge que any rere any es repeteix com a símbol de la festa. També han fet la passejada a la plaça de la Vila, on l'alcalde Xavier Fonollosa, acompanyat del seu equip de govern, han pogut gaudir de la desfilada. L'arribada a la plaça de l'Església s'ha fet al voltant de la 1 del migdia, on s'han celebrat els 3 tombs, donant pas a l'acte final de la jornada. La benedicció dels animals per part del rector a la plaça de l'Església ha tancat els actes del matí, mantenint viva una tradició arrelada al passat agrícola del nostre municipi. Amb aquesta celebració, Martorell ha tornat a demostrar el seu compromís amb la preservació de les festes populars i el patrimoni cultural local.